Mireu, tots seguim volem xerrar del concepte de benestar animal, que inclou alguns elements molt diferents, com el funcionament dels organismes, les nostres mascotes, l'estat emocional, un caramull de coses. En xerrem amb en Tomàs Camps, que és el nostre manescal i atòleg. Tomàs, benvingut una vegada més. Gràcies. M'estranya molt començar la secció, això, que xerrem de mascotes amb una fotografia de recentment desaparegut Stephen Hawking. Per què xerrant d'en Stephen Hawking si xerrant de benestar animal? Bueno, mira, com bé dius, és molt estrany. I de fet, aquesta secció, aquesta setmana, vàrem pensar de fer-la de benestar per una frase que darrerament va dir ell, que deia, per què no pensar que els animals poden sofrir o sentir les mateixes emocions que nosaltres si tenen les mateixes estructures que a nosaltres ens fan sentir dolor i por? Això fa referència a una cosa que va dir fa molt poquet i que de fet fa referència, com deia, en aquest principi d'analogia entre persones i animals. No és un principi seu, però és un principi que ell va mencionar, i quan ho diu una institució com ell, aleshores agafa molta força. ¿Vale? Què ve a dir això? Pues que més o manco el que ve a dir és que si nosaltres tenim unes estructures semblants a les dels animals i poden sentir aquestes emocions, ells també ho podran fer. Arrel de tot això, durant molts anys s'ha estudiat molt el benestar i se va arribar a aquest consens. ¿Vale? Que dèiem que un animal estava bé envers en el seu benestar si no tenia set i fam perllongada, si no tenia estrès fisicotèrmic perllongat, si no sofria dolor, ara sabem que els animals poden sofrir dolor, etcètera, lesions i malalties perllongades, si no tenia, per exemple, si podia expressar els patrons normals de conducta i si no experimentava estrès de forma molt crònica. Què vol dir això? Això se deia el principi de les 5 libertades, 5 freedoms. Durant molt de temps va ser el pilar del benestar animal i avui en dia encara ho són. Però fixa't en una cosa. Tot això se diu llibertat de no tenir dolor, llibertat de no tenir por. Sempre són coses negatives, no? És a dir, si tu no tens dolor, si no tens por, si no tens estrès, aleshores estaràs bé. Amb això? Però i això s'estudiava fins ara? Clar, fins ara era així. I era relativament correcte. Deia, mira, si és animal, no li fas patir molt de dolor, no li fas patir molta por, no li fas patir molt d'estrès, voldrà dir que està bé. Però si t'hi fixes, jo sempre m'agrada posar, com, perquè la gent ho entengui, com una escala que va de menys 10 fins a 10. ¿Vale? Si tu no tens tot això, més o mancos animal, tu què penses que estarà? A menys 10 o a 10? A 0. Estirà a 0. A 0. Per tant, no vol dir que estigui molt bé. Vol dir que el fet de no estar molt malament te situa a una escala intermitja. Per tant, anem a mirar la següent pantalla. El que sabem avui en dia és que perquè un animal estigui bé envers en el seu benestar, també hem de tenir en compte no només l'absència de situacions negatives, sinó que també tingui coses positives, com per exemple que juguin, com els nostres cans a casa nostra, o com els cavalls que poden jugar, o com els toros que a vegades van corrents per allà jugant com a locos. Per tant, avui en dia sabem que un animal, quan està bé envers en el seu benestar, és vera que no li han d'infringir dolor, no li han d'infringir estrès, no, han de fer que puguin descansar correctament, que puguin expressar certes conductes, però al mateix temps l'animal ha d'estar fent totes aquestes coses. Ha de jugar, ha de tenir contacte amb altres animals, si són espècies socials, com poden ser els cavalls. Tenir un cavall dins una quadra tot sol fa que no pugui tenir un comportament social, fa que no pugui jugar. Exacte. Per tant, han de mirar el benestar com una cosa molt holística, molt general, i ha de tenir certs aspectes, des del punt de vista de salut, de salut física, de nutrició, desconfort, però també d'aquestes conductes. Quines emocions està demostrant l'animal? Clar, perquè de certa manera és com molt eliminatiu, no? És a dir, tu no ets alt, no ets baix, però vol dir que ets alt. Que ets alt. No és correcte, el que vol dir és que... Molt relatiu, una estatura mitjana. Però això és el que fèiem fins a baix. Això que se deia abans de que el benestar era l'absència del malestar, sabem avui en dia que no és així, sinó que hem de tenir absència d'aquestes coses, però a més l'han de permetre a l'animal que pugui expressar aquests comportaments que són positius. Jo ara te posaré una altra foto i tu me dius si, què penses envers en això que hem vist, si aquest toro està sofrint o no està sofrint. Jo no te dic res. Home, jo crec que està més que clar que està patint. Vale. Du 5 banderilles clavades. Vale, les banderilles, han dit, li penses que li infringeixen dolor, aquestes banderilles? Home, sempre s'havia dit que vol tenir la pell molt gruixada i que gairebé no li feia... Però, òbviament, mira quina... Quina sencada i la bava que li cau de la boca. Mira aquesta cara. L'expressió, l'estrès d'ira, de mal... Per tant... De t'avui fer mal a tu perquè tu m'estàs fent mal a mi, et saps? Per tant, tenim una situació on sabem que l'animal probablement està molt estressat, té molta por,
i té molt de mal. Està bé en quant a benestar? Òbviament no. I una cosa que és molt important és que entengueu que això és objectiu, no és la meva opinió. És una cosa que està molt documentada. Per exemple, te poso un altre exemple. La següent pantalla. Són cares de cavalls. De fet, són celles i ulls de cavalls. Fixa't, com és la forma d'aquesta cella? Redoneta. Redona. Aquí, què li passa? Puja una miqueta més, com a veus? Com més en forma de muntanyeta, i aquí encara molt més. Val, això vol dir que l'animal està bé, aquest d'aquí, cada vegada que va més i posa l'ull així, vol dir que té més dolor i més por. Com més té l'arquejada, la cella, així com això que feim les persones, que aixequem la cella. Vol dir que té més por i més dolor. És a dir, això és progressiu? No, fins aquí. Fins aquí. Fixa't, redó, una miqueta, molt més. D'acord. Això és objectiu. Aquest animal té por o té dolor, aquest no. Fixa't, quina és la diferència entre aquest ull i aquest ull? Aquí se li veu la part blanca. Sí. Pues saben que quan els cavalls mostren la part blanca és que tenen dolor o especialment tenen molta por. Per tant, sabem, celles arquejades i ulls blancs, l'animal té por. No t'estic xerrant de que cridin, si vol després parlant de per què no criden. No, vale? Clar, sí. Anem a posar la següent foto. Anem. Un cavall crec que de Sant Joan. De Sant Joan, no, no sé de bon, però un cavall marroquí. Anem si la tenim. Si la tenim preparada. Cavall, quina cara sí. té aquest cavall? Com té la cella i com té l'ull? Tens raó, sí. Se li veu és blanc de l'ull, té la cella per amunt. Si I té això, cella això per és amunt. Cargol del Born, clar. Això és la plaça del Born de Ciutadella. Si té la cella per amunt i té els ulls blancs, que han dit? Que està bé o que està malament? Que està estressat, que està malament. Això no ho hem explicat, però aquest nas dilatat i aquesta boca d'aquesta manera també vol dir que l'animal està malament. Per què està malament probablement aquest animal? Per què utilitzen aquest tipus d'eines? No. Perquè fa molt de mal. Això el que fan és fer mal just en el paladar dur perquè l'animal s'aixequi o per frenar l'animal moltes vegades. A damunt de molta gent que l'animal no coneix i que se sent estrany. Jo no estic dient que no s'hagi de fer això, això cada un ho ha de decidir. Això és una part ètica del benestar animal. Però des del punt de vista objectiu, aquest animal està sofrint. I això és el que no, volia demostrar. L'explicació que mos has donat ara, sí. Això és el que volia aquest demostrar. Aquest cavall té suï talment com... Per exemple, altres expressions més senzilles. Això és un viatge que vaig fer personal i vaig anar al zoològic de Copenhague. Fixeu-vos aquestos. Jo, quan estava allà, l'únic que sentia de la gent és «Mira com està jugando», deien. I el que fa és, anava fins a aquesta pedra, feia una volta, s'anava fins al vidre, tornava fins aquí, tornava a sortir. Sempre feia el mateix. Feia marxa enrere, se tirava marxa enrere, tornava a sortir per allà, ja el veureu. Tornava a apoyar-se contra el vidre, veus? Sempre fent el mateix. Sempre fent el mateix. Home, jo crec que tu com a tal, que això li deus trobar una altra explicació. Això... Si aquest animal tot el dia fa el mateix... Clar, això, aquest os polar, és un animal que ha de caminar quilòmetres i quilòmetres cada dia. Com que no ho pot fer, se cerca una forma d'aliviar aquesta conducta. Això se diu una estereotípia, una conducta de desviament. I fa que ho faci durant tot el dia. I ho estableix com un ritual. És una altra forma de manifestar que l'animal no està bé. Veus que segueix fent el mateix? Exactament el mateix. Me recorden aquells lleons que fan voltes dins la llar i totes les estones. És exactament el mateix. Això se diu una estereotípia o un trastorn compulsiu. I és una expressió de falta de benestar. En aquest cas, perquè no pot expressar un comportament normal com és de recerca de menjar i de caminar molt temps. Hem deixat abans una pregunta a l'aire i és per què no criden els cavalls i els toros quan els hi fan mal? Clar, això m'has explicat abans i té una explicació molt curiosa, molt curiosa. Perquè són preses i no són depredadors. Així és, són preses. Tu imagina que com a cavall estàs enmig d'un pla i te fa mal una cama i estàs en un estat salvatge i te poses a cridar. Si un lleó t'ha de venir a menjar i estàs dins un grup de cavalls, a qui anirà? Cap a tu. Perquè tu li estàs dient, escolta, tinc mal, me fa mal una cama, no puc córrer tant com el meu companyero. Clar. Els herbívors no criden com pot ser un cavall, o com, com pot ser un ca o com pot ser un moix quan tenen dolor. No. Per què? Perquè han d'exterioritzar aquest dolor d'una altra manera. Amb els ulls en blanc, arquejant-se les celles, obrint-se boca, obrint-se el nas. Doncs és molt important que siguin que sàpiga que això no és la meva opinió, això és una cosa molt objectiva. Com pot ser, per exemple, objectiu, l'utilització de lo que veurem a continuació. Sí, que ve arrel d'una notícia apareguda a Gran Bretanya aquests dies. A Anglaterra podria prohibir els collars per mascotes amb impulsos elèctrics. Collars com aquest que han duit avui aquí. Avui hem dut un collar d'aquest i te faré de collinet, de colli... Com és això? Collinet d'Índies. Collinet de rata, sí, però és que abans l'hem provat i no vos podeu fer una idea de tots els que feis, tots els que empreu. Ara farem com si el meu braç fos el collar
perdó, el coll d'un canet. Imagineu-vos que ara voleu... Per què s'emplea, per exemple, perquè el ca no se'n vagi lluny, o perquè s'assegui, o perquè no lladri, i li posen aquí, quan lladri li donen la descàrrega elèctrica. Fixeu-vos que hi ha 6 punts, si poden enfocar el que és el comandament, hi ha 6 punts d'intensitat, nosaltres el provarem en els 2, perquè abans l'hem provat en els 2 i ja ha estat divertit. Això perquè vos passeu una idea de lo que pot patir el vostre animal si li poseu un collar d'aquests. A tu, adéu. Això són els 2. Això són els 2. Perdoneu la paraula. Anem més amunt o no? Paraven els 3, però no vull provar més. I això, els 3 fa mal. Que, això és el que ens hi fa en els... Bueno, t'ha fet mal. Sí. Anem a fer una cosa, però a més vull que la gent que està a casa seva pensi... Això, a més, no està trucat. A més, quina barbaritat. Exactament el que hem fet. Però pensa una cosa. Tu ets una persona. Sabies que t'anava a donar una descàrrega elèctrica. No, el mateix, clar. Estaves pendent de que te l'anava a donar. Un ca no té ni idea de per què li passa això. De cop i volta està dins el jardí i perquè se'n va veure que hi ha un cuní per allà, és un exemple, pum, li dona una descàrrega elèctrica. No sap ni de on li ve aquest mal, ni per què li ve aquest mal. Ja no només és el dolor físic, és el dolor psicològic que hi ha damunt de l'utilització d'aquest tipus de collars. Pensau, per exemple, el GRETCA, que és el grup d'etologia d'ABEPA, que és un grup d'experts més gran que hi ha aquí a Espanya en comportament animal, han fet darrerament un comunicat perquè si en deixo d'utilitzar aquest collars. I si qualcú m'està escoltant i té potestat per poder-ho fer, que facin el mateix que estem fent a Anglaterra, perquè no té cap tipus de sentit ni utilitat utilitzar aquest tipus de collars. Me l'acaben de provar només en el 3 i té fins en el 6. M'ha pegat una enrampada de mort i som una persona que sabia el que passaria. Així és. Collars elèctrics, per favor, si estimeu el vostre ca, no. Hi ha una darrera imatge també que, bon Déus. Sí, l'hem posat això, que és de més dir que això és un tipus de maltractament. Mireu això, perquè és una vertadera barbaritat. Ha mort un moix, crec que ha estat una senyora, la rentadora, i ho ha publicat a Instagram, és a dir, com fent una gràcia. Sí, moltes vegades humanitat, no? O com és això, els animals ens donen lliçons a vegades de lo que hauria de ser compassió i humanitat. Quasi que no val ni la pena comentar gaire més aquesta notícia perquè parla per si sola, no? És una barbaritat. No hem de provar aquest tipus de situacions perquè, òbviament, l'animal mori o no mori. Mira el que diré ara, que és una barbaritat, eh? Quasi que és millor que s'hagi mort allà de dins ràpidament que no després agonitzant durant no sé quant de temps després d'això, perquè és una autèntica barbaritat. No s'han de fer aquest tipus de coses. Aquí són els animals, mare meva. Després de... Sí, sí. Una vegada més... El que he vist aquí és una bona pregunta. Una vegada més, sempre hem d'acabar citant en Schopenhauer, com més conec totalment les persones... Totalment d'acord. Més d'acord. I és així, eh? Així és. Així. Home, moltíssimes gràcies a vosaltres. Sobretot, sempre. Recordeu, no en els collars elèctrics per cans. És una vertadera. I és una bona reivindicació, que des d'aquí sí que podem fer. Gràcies, Tomàs, com sempre.